De la presentació després de més de 70 anys d'inactivitat del Ball Parlat de Santa Magdalena. Des que van començar a donar-hi toms, coincidint que teníem a tocar la celebració del mil·lenari del nostre poble, tot un grapat de veïns i veïnes de seguit es van engrescar i van començar a donar-hi forma. Es tracta d'un teatre sense espectacularitats, on els parlaments s'encadenen entre ells a partir de petits moviments coreogràfics o senzills passatges musicals. S'associen a festivitats i, depenent de la seva titologia, poden incloure passatges fixes amb passatges canviants vinculats a l'actualitat del moment i localitat on s'esdevenen. Quiero recostarme un rato, porque vendrá de seguro un alma que anda perdida. Arreglarse el preciso, comida para los cuatro. Mas le doy cuenta y aviso. Que el bolsillo pesa poco. Por moneda, maestro mío. Por moneda baila el mico. Por moneda baila el oso. El que no tiene moneda de nadie es bien querido. Ninguno hace caso de él. Del mundo está aborrecido. Mi maestro, bien lo sabéis, reñido conmigo seréis y por fin seremos contrarios y del todo diferentes. Antes tú no beberás de mi cantarillo agua, la derramaré primero y echaré el cántaro al aire. Agua puedo darte yo, más buena, más limpia y clara. Vaya unas risas como esas. No me vengas no con chanzas, pues que tienes tal virtud. Yo te ruego, camarada, muéstrame tu habilidad. Me hallo muy fatigada por ser lejos mi ciudad y más lejos mi posada. El hombre que beba de ella, o sea mujer, verbigracia, no padecerá jamás del rigor de ser mundano. Válgame el cielo piadoso. Dios mío, cuánta labia. Parece que haces burla. Soy mujer y basta, basta. Ya entiendo ya tus rodeos y palabras. Prosigue feliz tu camino y yo me iré por ser tarde. Vete, vete y llama a tu marido. Ven con él, pues, muchacha. No está bien que una mujer de la ciudad sola salga. Y a los dos enseñaré la doctrina de mi padre. Sé que te están aguardando ciertos jóvenes en casa. También sé que das escándalo en el reino de Samaria. En la ciudad de Sicar, sé que por común te llaman la pública pecadora. Tu doctrina me embellece. Tu saber. Me encantan. Quisiera saber, Señor, te lo pido como el alma, ¿cuándo vendrá el Mesías, prenda por mí deseada? Hija, no soy profeta, soy de una esfera más alta. Soy hijo del Padre Eterno, el Mesías que te aguarda, que desde el cielo ha venido para redimir tu alma. Bien sabéis que he vivido como sierva desatada de vuestro rebaño divino. Pastor de toda mi alma, perdón, perdón, Padre mío, pueda más vuestra bondad de sufrir mi mala vida. Ya renuncio al ser adúltera por ser vuestra humilde esclava. Dejadme besar los pies. No merezco tanta gracia. Por tu firme contrición, del cielo estás perdonada. Y la santa bendición alcanzada de mi padre. Quédate en paz y prosigue, querida samaritana, pues ya tienes en la gloria una silla preparada. Perdona, hija querida, disimula este lance, que mis queridos discípulos tienen cena preparada. Os tengo que cambiar. Os comidas regaladas en unas amargas hierbas, en un mundo solitario. No,
prengueren de bon grat el bon Jesús i sa mare. Es recollí entre ells. Els caigué del tot en gràcia. Em va portar Sant Joan i Maria a l'ambaixada. Estava la Magdalena a servir-la, a consolar-la. Allà, al carrer de Maria, quan Jesús la creu portava. Emprendre nova jornada de Marsella fins a Arnau. Soc precipitat de gent. Marsella a mi no m'agrada. Poc menjar i molt gastar. La bossa no pesa gaire. Un mestre, tenia una pam. Encara que sigui a plaga. I tot és arreplegar i menjar a la taula franca. La llepra ja està curada. Oh, em desitjant més dies. Oh, salvador de les ànimes. Com podré recompensar un favor de tanta importància? El que pensa mon mestre és a mitjar i amb abundància. Ningú no em dóna res. El so no m'agrada gaire. Ai, bossa. Ai, pobra bossa. No, no hi pensa gaire. Que en podries ser molt plen i omplir-la no importància. Aquí, a vostres peus postrada, encara que no en sigui digna. De tot mon cor i mon ànima, vos suplico, a bon Jesús, salveu a ma germana. Toqueu-li, Déu meu, el cor, perquè em va esgarriada i la murmuració que dona és ja cosa imperdonable. Sempre fa els sabors més grans i a mi em fa portar la cara. Amb bona fe, rellirem amb Jesús de Nazaret. Si no veu de buscar plata per omplir aquesta bossa, aniré a l'altra banda. Sembla que em guanyaré la vida. El diner tot ho gasta. Diners fan mal i fan bé. Fan cantar moltes diades. La veritat vos dic, mon mestre, que serà més estimada la moneda en aquest món, que no pas vos, sinó es faula. Ben trobada, Magdalena! Benvinguda, sí, es Marta! Mira'ns, el nostre germà. S'ha quedat tot sol a casa, com ja saps que vivim, aquí, al poble de Betània. Distant de Jerusalem, 3/4 d'hora de distància, encara que ja ho sabràs. Apa, lacayos i criats, cambreres i criades, deixeu les obligacions. El qui bé paga, bé mana. Què és el que t'ofereixen, senyora? Tot és arrepiat perquè dos menestres captava vostres. Ens adonirem al temple. Vestiu-vos de major gala. Sols per donar gust a la senyora germana. És molt que parli del temple. El vici de l'adulteri se'n perderen moltes ànimes, acremant a l'infern per sempre condemnada. Deixeu amistats profanes, deixeu el luxe i la moda, que teniu la Santa Trinitat del tot cansada. Magdalena, Magdalena, amb ingratitud em pagues els favors que tens rebuts d'aquesta mà soberana. Que distinta ets, Magdalena, de Llàtzer i Marta. Ells, temerosos de Déu, fan vida molt solitària. Són molt humils amb els pobres, amb donar almoines franques, dejunis, disciplines i mortificacions bastantes. Jo t'aviso, Magdalena, perquè tens la mà armada de la suprema justícia i desenvainada a l'espada. Deixa la vida mundana. Desperta't, doncs, Magdalena, que vius molt endormiscada. Reporta't, que vius molt cega i del tot vius enganyada. Jo, la més gran pecadora, jo, la dona més ingrata de quan ja se'ns té la terra. Penso que no n'hi ha una altra. Ànima meva, perdoneu, doncs, ma ignorància. Però si són grans més culpes, vostra clemència és bastanta per borrar-les totes. Resolta i determinada, vaig com a serva ferida, amb dolor, pesar i ànsia, busco el metge de la vida. Veu que em tens ben turbada.
oblideu. Què faré ara? On vos podré trobar, redemptor de la meva ànima? Despertant amb ma paraula el mortal que han pecat d'or. El paradís de la glòria els he de portar tots per a fer-los ben feliços omplint de goig els seus cors. Un senyor molt conegut, un dels més rics per interès, ens ha dit en dolces veus que tindria per ditjós de sopar amb llavors. I estaria molt content que hi anéssim al moment, i així ens estigui. És aquell gran soldat que va al poder amb la lletra. Puig que ara té una salut perfecta de l'hora. Té un parlar molt gràcies. És home de molta franquesa. Està tot molt carinyós. Diu que li tornem resposta, si tenim d'anar o no. Si voleu ja hi aniré jo, com un cavall a la posta. Penseu que puc va deixar de menjar aquesta dels altres. Sembla que ja em trobo millor, si no, dieu vosaltres. Tots junts ens n'anirem, no cal anar apressurat. Aquests menjars delicats no són útils per anar al cel. Si no sé del cert que en aquest famós convit ha de venir sense oblit una dona amb gran concert. Només, atenció, aquesta és la casa de Sion. Aquesta d'aquí davant i ens està esperant. Aquí parant s'importa. Truca tu, Judas, a porta. És Jesús de Nazaret. Benvingut sigueu, senyor. Vos i la meva companyia. Sens dubte que algun dia sereu recompensador. Vinga, senteu-vos tots. Vos, Jesús de Nazaret, no us convé d'estar-vos drets. És menester fer repòs. L'arquiala que és diligent, que és la que l'amo content, complint les obligacions no li falten dinerons. A les cases hi ha dames, d'amagat donen faldades, i són molt festejadores, i llam, llam, que són traïdores. Se solen amagar els talls per als macos i companys. I també en saben fer alguns camins al celler, dient qui té set, que begui, qui té mal, que se'l gemegui. I a l'últim sol el renyir. Després tot és maleït. Com no voteu volcans de foc que arrasin el món? Oh, esperits derivats, i tots els que esteu condemnats com jo al turment etern. Sí, Sant Pare, a una potència tan rara no arriba al nostre poder. Aquella hermosa Raquel, l'endic més valerosa, l'Eva més poderosa, mare de tu dia d'ell. Ella és la que molt sustenta, per ella tinc més seu, potser ella és la que més teu, més te'n pot com és profeta. Fins, intentem el fin, els nostres anys fàbrica, les ànimes suïcita que anàvem per la vida. Vaig enganyar a l'àngel del paradís, i enganyaré amb tant permís, tant com el món el vindrà. Vaig enganyar a David, el fort i el defensor, per ser el savi Salomó, i ara, però serà atrevit. Fins que l'hagi trobat, no tindré fi ni repòs. Quin cas més llestimós, quin espectacle tan trist. Senyor Déu meu, Jesucrist, criador de terra i mar, us busco desesperada per poder-vos trobar. Passa a fer un disparat. Magdalena, fes repòs, o moriessi molt de prop. Si no n'hi ha mofa en la ciutat, què diran els convidats? Sobretot, ves en recel, mira que fas disbarat. Que trista i confosa estic. La t'espera amb molta ansia. Ves-te'n
la prenderen de un gran. Una alegria impensada sento dintre del meu cor. Torno en busca del Senyor, mon Déu i la vida mia. Jo, com a serva ferida, pesada pel mig del cor, busco amb carinyo i amor l'aigua de la font de vida. Una triste veu jo sento d'una dona dolorida. Si hi ha algú que estigui en pena o que tingui res a dir, que s'acosti fins aquí. Senyor, és la Magdalena. Bona visita tindré. És la burla dels barons i nobles de Jerusalem. El gran pes dels meus pecats em llancen postrada a terra. Per vos, font de vida eterna, crec que em seran perdonats. No recordeu els embulls dels temps de ma mala vida. Ateneu a tanta aigua viva que bondosa ratlla de mons ulls. Eixes mateixes torts que enllaçaven a la gent, quan les miro em fan turment. Quan les toco em fan horror. Ara serviran al Senyor per aixugar vostres peus, que han de clavar els jueus per salvar el pecador. Dona ramera i hermosa, té comunicació. Certament tenia jo a Jesús per altra cosa. Creuríeu que estic pena. Tothom diu el que coneix. Amics meus, què us en apareix? De Jesús i Magdalena. He fet un mal pensament. He quedat del tot sorprès. Delicte o és excés de no tenir coneixement. No penseu malament, no. És cert que Magdalena abans era pecadora. Més ara s'ha reportat i en tot i un despit. Estan els seus pecats borrats, amb llàgrimes i sospirs, i amb plors molt adolorits té els sentits ennegats. Aquell que comença en mar i en el món acaba bé, un gran lloc se li pervé a la pàtria celestial. En fi, Magdalena, el salvo. Deixeu que murmuri la gent. Vos ja esteu posada en salvo. Aua i mà de Magdalena. Aneu i advertiu, que de les culpes ja teniu rompuda la cadena. Podrà ser que algun dia estiguem tots junts a parlar. El convit ja s'ha acabat, amb raons i males cares. No es podria cuidar aquells plagues del que no s'han de cuidar. Per mi ha estat molt millor, que mentre es disputava, els millors talls han portat. Per això s'ha parlat. Ja voldria que cada dia se celebrés un semblant convit, mentre sentiria crits i a tan sola de feliç. Quan em mon mestre vaig, a voltes em fa plenar. Gales que horror em causen, fora tanta vanitat. Vestit i manto bordat, ai, quin desfavor que em feu. Ja no esteu en poder meu. Tallant el pal m'ha de ser. I ara Déu omnipotent, romputs aquests vells llaços, jo seguiré vostres passos, deixant el món insolent. De tot cor i enteniment, amb valor, cel i paciència, des d'avui, sense resistència, des d'aquest instant primer, tot món afanya de ser penitència, penitència. Amb gran fervor i ànsia el buscava per tot l'or. Se li aparegué cosa estranya, en forma d'un hortolà, amb una ficció extremada. Pensava durar-li els peus, però li digué, no és hora encara. Em contento i anomenada buscava les tres Maries, ciutat de Provença. Guarda'n avui encara, terra que la Magdalena recollia amb les armes clares sota la creu del Calvari, en un cristall custodiada. La ciutat de Marsella. De la Magdalena guarden un braç i altres relíquies cobertes d'or i de plata. El monestir de Poblet, en un temps guardada en llàgrimes vives, per ésser cosa averiguada. La, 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 la
soledat la meva. Infeliç, desgraciada, si no és l'empar de Déu, de la trista germana. Germana Marta, què tens que estàs tan desconsolada? Consola't per Déu, digues ara el que et passa. Germana Magdalena, ai filla, quina desgràcia. Ara adaptir els meus braços, la prenda més estimada. Viatge, nostre germà. Hem de trobar el mandat, la prenda més oficial, encara que no sigui el major. Senyor de tot l'univers, monarca entre monarca, emperador és entre tots, puig que em preu les ànimes. Vinga. Ai, ai, germana Magdalena, estic ben assegurada que veurem el germà viu. El mateix et dic, germana. No vingués a comptar llàstima. No vindrà a comptar a mi, que sap que no l'aprecio gaire. Des que em feu la gran verba, la Simó dins de sa casa, quan va rentar-li els peus i va derramar per la sala uns aromàtics ungüents d'un valor imponderable. Més culpa en té ell que ell. I un calabós era baix, veient que els hauríem pogut vendre, i anem a contactar. Posem-nos, doncs, en camí. Cobrai poques paraules. Allargar un poc el pas i avant, filles estimades. Apreciat i car germà, aquí ve el teu monarca a fer-te una gran visita. Quina ditxa per nosaltres. Aquestes sí que són, germana, fineses ben realçades. Ni que anéssim de ginolls podríem recompensar-les. Mon pare Déu eternal, beneeixi cos i ànima. Llatza, llatza. Dóna'm la mà, que et descansa. Com vos pagaré, Déu meu? Un favor de tanta importància. De quin modo jo podré recompensar-vos, senyor, de tan portentós miracle? O mon espòs estimat, quant gran és vostre poder, que en nostra presència heu fet miracle tan portentós. Ja buscaré altres casos per poder-lo comunicar. Sé que des de fa temps alguns fariseus li busquen el cos. I no tindré fi ni repòs. Has de complir amb els fills meus. Poble de la nau ditxós, segons la fama pregona, has escollit per patrona l'esposa del millor espòs. És ella una sens igual i de la més alta esfera. Madalena!